Sí que impressiona veure aquesta sala tan plena i moltes gràcies, Robert, moltes gràcies a l'Anna i en Pepe també per haver-nos convidat i per haver pensat que Palafrugell podria tenir alguna cosa a dir a tanta gent i en un moment tan especial com és els 10 anys del programa que porteu vosaltres. A mi m'agrada molt que estiguem aquí a Palafrugell perquè també hi hagi una representació empordanesa tan important amb una furgoneta que m'han portat aquest dematí des de Platja d'Aro i amb molt, molt engrescats de participar tothom aquí. Jo, l'Anna diu que explicarà anècdotes, jo sé que ella m'ha convidat, on és l'Anna? Jo sé que ella m'ha convidat perquè expliqui una anècdota sobre les nostres inexperiències i resistències en l'aplicació d'aquest programa. L'explicaré una mica més tard. L'any 2005, no sé si vam ser el primer, però sí un dels primers ajuntaments que ens vam incorporar en aquest programa, aterren ells, en Pepe i l'Anna, de la mà d'una regidora vinculada laboralment al Departament de Justícia, que els convida a que reflexionem en una comissió on hi havia l'EAP, la policia, Mossos d'Esquadra, Serveis Socials, Educació, Departament de Justícia i polítics també, polítics i tècnics, que reflexionàvem sobre què estàvem fent amb joves que tenien problemes o de predelinqüència o delinqüència. I vam començar a treballar un piló de dies allà tots plegats, elaboràvem documents i cada àrea mirava a veure què estava fent i de cop i volta, i aquí ve l'anècdota, jo em rebel·lo, tinc una resistència tremenda, aquestes coses que professionalment ens passen, i m'aplanto enmig de tot el procés, que portàvem moltes reunions fetes, i dic, què estem fent allà, què han vingut a fer ells, que això només és una tapadera perquè el Departament de Justícia i els jutjats es treguin feina de sobre amb joves i que ens ho encolomin als ajuntaments. Així dit, molt, molt bèstia. Això va ser una oportunitat per ells per lluir-se amb les eines de vèncer resistències de professionals, mica en mica van anar desmuntant aquesta història i d'aquesta resistència tan gran inicial fins al dia d'avui han passat moltes coses, però sobretot que em vaig engrescar molt i molt, vam crear el centre de mediació, vaig buscar finançament i hem lluitat fins a data d'avui que sense finançament continuem i ampliem. ¿Vale? Això és una mica els inicis de Palafrugell. Bueno, aquella comissió va redactar, suposo que com en tots els municipis on han aterrat ells, va redactar un document que es deia propostes d'actuació preventiva davant de determinades transgressions i conflictes relacionats amb menors. I al final la proposta d'actuació era la creació d'un servei de mediació. No sé si van ser ells o vam ser nosaltres que buscant en altres municipis on estaven treballant temes de mediació, vam aterrar també a Sant Pere de Ribes, que hi havia el Javier amb la seva empresa i amb la Marta, que col·laboraven en aquell moment, i els hi van proposar que tiressin endavant un projecte. Ens van presentar un projecte, vam aconseguir un finançament d'un 100% per part de la Generalitat i el 2007 iniciem el Centre de Mediació i Convivència. Des de l'any 2007, ja han passat 7 anys, ara em deia en Javier, 3 legislatures, 3 alcaldes diferents, vam anar perdent finançament, però tothom, quan vam perdre el finançament, el centre ja estava consolidat en el municipi i era com impensable que ningú, bueno, jo crec que és impensable que ningú es plantegi treure'l de la cartera de serveis que tenim. No està ubicat a serveis socials aquest centre, sinó que està en un edifici on hi ha serveis educatius, conjunturalment van així, depèn de serveis socials perquè era pràctic que el tiréssim endavant, però no, ni molt menys té una vinculació, vull dir, de serveis socials. I malgrat les resistències ens va quedar aquest cuc de la mediació, que el vam començar amb molta força, fent temes escolars, amb els jutjats, tot, clar, tota la, preparar la xarxa de derivació cap al centre va ser una intervenció molt potent i ens va crear aquest cuc. I el 2009, en el marc de... Bueno, vam començar amb interpersonal, en principi va ser mediació interpersonal. I el 2009, en el marc de la llei de Pla de Barris, sense prova un Pla de Barris a Palafrugell, i en les mesures, en un dels projectes a treballar, hi vam incorporar la mediació comunitària també. Era un barri que tenia dificultats de convivència entre els veïns, joves, nens, l'ús de l'espai públic, tot això que passa en els municipis, i com que ja teníem l'experiència de treball en mediació, vam dir, bueno, doncs incorporem aquesta eina de treball
en el barri. I vam començar a treballar mediació comunitària. Havíem partit de lo que no sabíem ni què era la mediació, a part de la intercultural que se'n començava a parlar, acabar fent promoció de la mediació. Llavors, comencem la interpersonal, seguim amb la familiar el 2009, ens adscrivim, fem un conveni de col·laboració amb el servei de mediació, amb el Centre de Mediació Privat de Catalunya, i formem part del servei de mediació familiar. I comencem la comunitària. La comunitària va anar molt i molt i molt bé, ha anat molt i molt bé. Hem creat un projecte que vindria a ser Mediadors Naturals per la Convivència, que va començar en el barri i que ara, en el punt del 2014, hem tret un projecte més conjunt i més global de tots els serveis de mediació que hi ha al municipi i que volem acostar a tots els barris del municipi. Es formen persones naturals, mediadors naturals, informals, de persones que en el barri ja tinguin un paper destacat perquè tinguin més eines per resoldre els conflictes amb els seus iguals i amb els seus veïns. I jo crec que d'aquell treball amb joves d'aquell moment ens queda sobretot els protocols que tenim de... Vull dir, centrat només en joves, els protocols que tenim de treball de reparació de danys, que ho fem des del centre de mediació també, per tant, no vam fer només la sanció, hem signat dos convenis i ara comencem amb el tema d'alcohol i joves també. Ens ha servit molt les eines mediadores per treballar amb joves, però hem ampliat, ja no treballem només amb joves, sinó que hem ampliat interpersonal, familiar, la comunitària, i ara en el nou projecte farem també foment de la convivència. Introduirem noves maneres de treballar amb convivència des de la vessant més mediadora. Per tant, estem molt impregnats de l'esperit de la mediació, de les maneres de treballar de mediació. Això té l'origen amb aquest aterratge i amb aquesta resistència meva. I aquí estem. Jo crec que ara l'aportació més important és des del centre de mediació com treballem, què treballem, i que en Javier ho pot explicar molt més bé que jo. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies a Maria José i a tots per haver-nos convidat. Pensant en el que deia l'Anna del Sabina, bueno, ser telonero de l'EDRAC no està mal. Però bueno, us agraïm molt aquesta oportunitat de poder transmetre i compartir experiències que es fan a tot el territori, que tenen a veure amb promoure la convivència. Jo crec que és importantíssim que aquest programa, que ara ja fa 10 anys, l'hem de pensar i l'hem de reforçar i l'hem de fortir per a 10 o 20 més, perquè realment la convivència en aquests moments tan complicats, en el qual hi ha tantes mancances i tantes dificultats per a la majoria de les persones que vivim en aquest país, jo crec que ara més que mai hauríem de reforçar més aquest tipus de programes. Per mi, que sóc una persona que sóc el cap representant, però només el cap més visible d'un grup de treballadors i treballadores professionals de la mediació, entrar a un municipi en el qual hi ha una feina feta i una llavor tan forta com la que havien fet l'Anna i l'equip de prevenció al municipi, va ser realment, bueno, un luxe, perquè quan tu entres a un municipi en el qual no hi ha res, la primera cosa que has de fer és sensibilitzar als polítics, sensibilitzar als tècnics, explicar una mica què és la mediació, entre el que ells pensen que és la mediació i el que realment tu, des de l'àmbit més professional, penses que és la mediació, moltes vegades hi ha una distància important i a vegades estàs uns quants mesos fins que acordem què és el que farem. Clar, quan tu entres a treballar en un municipi en el qual hi ha una feina feta, com la que havies fet aquest programa, clar, tot això te l'estalvies. I el municipi s'estalvia, jo diria, més de mig any de pressupost. O sigui que si hem de parlar de números, jo diria, la millor forma de començar, d'engegar un programa, és cridar, demanar l'ajuda al Robert i a l'Anna per poder enfortir i crear la xarxa necessària per poder després entrar a crear un centre de mediació. I tot això que ha explicat la Maria José no hagués sigut possible si aquesta feina
no hagués estat feta. Per nosaltres entrar a Palafrugell va ser una sorpresa. Veníem de Sant Pere de Ribes, de Vilanova, de l'altra part del país, amb una altra realitat, i ens vam trobar amb tot un grup de professionals que estaven sensibilitzats. En principi, la primera idea era que ens ficaríem i entraríem dins de l'àmbit de joventut. Nosaltres vam proposar fer una qüestió més àmplia perquè sigui més transversal i que pugui arribar a tota la població, i això va ser fàcil d'entendre. I ja hi havia coneixement, ja hi havia un anàlisi de la conflictivitat del municipi que ja el programa i l'Anna ens va passar, amb la qual cosa nosaltres ja teníem les portes obertes. És entrar en un municipi en el qual hi ha una feina feta, hi ha un estudi i un anàlisi de la conflictivitat i la tipologia de conflictivitat dels barris i del municipi que t'ajuda a entendre i a crear un programa més a mida, i també, clar, tu guanyes molt de temps. En aquest sentit, sempre dic que treballar la convivència, que per a mi és l'objectiu principal de la mediació, és treballar la diversitat i treballar la implicació i la corresponsabilització de les persones que seran subjectes d'aquest o destinataris d'aquest servei, però clar, aquest altre vessant també és diferent quan tu veus que hi ha persones que han treballat també en aquesta línia, persones que creuen en la convivència, que creuen en la diversitat, que s'hi han implicat. I aquest programa, segurament, de 10 anys després, seria impossible de pensar sense les persones i els professionals que han estat implicats. Sí? Parlo del Pepe, de la Montse, del Robert, de l'Anna. Jo el que sempre he vist és la passió, l'amor, sí? La il·lusió, la creativitat, perquè totes aquestes jornades que hem viscut aquests anys és el que hem vist. Mai han sigut jornades avorrides, d'aquestes pesades, sinó tota la contrària. Han sigut jornades en la qual la creativitat que vivim aquí és la que els porten i aporten als municipis. Jo he de pensar en Palafrugell, sempre he d'agrair a totes les persones que han confiat i que han cregut en nosaltres i en la mediació. Hem parlat de 3 legislatures, 3 alcaldes diferents, colors polítics diferents, i tots continuen apostant. I no voldria no recordar la Núria Ribas, que va ser una regidora que vam tenir, mediadora també, que va ser molt important per a la nostra, per al nostre projecte. I si jo he de demanar carta als Reis, perquè ara estem ja en festes, sobretot per al vostre programa, per als propers 10 anys, jo crec que demanaria més hores i més dotació pressupostària, segurament que ho agrairem tot, però crec que seria molt important també més suport a tots els municipis que tenen o que volen tenir programes de mediació fora de Barcelona. Sí, a Barcelona tenim el recolzament de la Diputació, que dona diners, que dona moltes coses, però fora de Barcelona hi ha país i hi ha molta gent que necessita també recolzament, i jo crec que és important que aquest programa pugui arribar a més pobles i ciutats, i en aquest sentit jo demanaria més formació, i si és possible podríem pensar un programa de supervisió externa per als mediadors que treballen també als municipis que estan al voltant de tot el país. És molt interessant trobar-te amb mediadors d'altres municipis en un espai neutral amb persones que comparteixen la mateixa feina però en realitats diferents, i tenir una supervisió externa, per exemple, des del vostre programa, jo crec que és la meva idea i aportació que us deixo. De part meva, moltes gràcies i que continueu aquesta bona jornada. Sí?